Després del període de recollida de propostes mitjançant el formulari web, ja està en marxa la segona fase del projecte dels pressupostos participats, i és que des del 20 de febrer s'han celebrat 9 assemblees de zona. La xifra de participació, però, ha estat desigual en funció de cada lloc. Bé, l'objectiu d'aquestes reunions és fer participació ciutadana, crec que és un dels objectius de la legislatura, i per tant vam fer una bossa de diners, que eren de 500.000 euros, perquè els veïns poguessin decidir allà on els volen dedicar. Dimarts al vespre, una dotzena de veïns han fet diverses propostes per a les urbanitzacions de la zona sud davant del regidor de Participació Ciutadana, el regidor de zona i tècnics de l'Ajuntament. Hi ha unes urbanitzacions que estan ja bastant consolidades i ho tenen tot bastant bé. Una d'elles és el Jaruco, que és de on soc jo, i aquesta demanarem potser ajardinar alguna zona, posar algun aparell per gimnàs, coses d'aquest tipus. En aquest cas, els veïns s'han decantat per 5 propostes per a les Alegries, la Soleia, el carrer Mare de Déu de Gràcia, la Rotonda de Fanals o el Condado del Jaruco. El pressupost establert per a la zona sud és de més de 33.000 euros. Dijous al vespre ha estat el torn de les urbanitzacions de la zona est. Tenim el túnel, a la Ronda Europa hi ha un túnel que està en molt mal estat, li convindria una mà de pintura o un unitat o alguna cosa. Llavors, hi ha l'encreuament de la carretera de Tossa amb l'entrada de Canyelles, és un pressupost molt gros, llavors nosaltres pensem que potser amb uns carrils d'incorporació entraria dintre el pressupost que tenim. El que toca pel nostre sector és uns 30.000 euros. Aquestes dues propostes, juntament amb un parc infantil a Canyelles, tancar el carrer França i posar papereres i senyals sobre el civisme al camí antic de Canyelles, han estat les 5 propostes escollides per l'Assemblea de la zona est. Aquesta setmana es faran les assemblees del centre, Can Carbó Mas Baell, el nucli antic i Mas Baell. D'aquesta manera es posarà punt final a la segona fase del projecte pilot dels pressupostos participats, una iniciativa que crea cohesió entre els veïns, acosta l'Ajuntament a la ciutadania i permet traçar una radiografia del que pensen els lloretencs sobre el seu entorn.